és una moció senzilla que el que busca és com podem obtenir des de Granollers fonts alternatives de l'aigua a part de les que ja disposem i amb les que s'està treballant des de fa molts anys, en una època en què la sequera pot empitjorar. Aleshores, bàsicament, els municipis s'estan movent amb si podria ser factible utilitzar l'aigua freàtica, encara que fos per usos d'aigua no potable, o, per exemple, l'aigua de la pluja. Aleshores, aquí el que demanem és fer un estudi geotècnic de si realment Granollers té aigua en el subsol i si aquesta aigua podria ser utilitzada per ús i si n'hi hauria suficient. Sabem per veu de persones que ja són grans que diuen que hi pot haver-hi aigua en el subsol, que hi ha alguns pous d'àmbit privat, que podrien haver-hi segons quines mines, però no tenim un estudi ben fet d'on està l'aigua, quanta aigua hi ha i si aquesta seria aprofitable. I d'això va aquesta moció. Sabem que aquest estudi no és fàcil, sabem que aquest estudi és costós, però creiem que valdria la pena destinar una partida del pressupost en el següent exercici per fer aquest estudi i veure si realment ens podem beneficiar. Sí que nosaltres, perquè fos aprovada per tots els grups, hem renunciat al que per nosaltres també era important, que era el punt 4, que era crear una taula de l'aigua de naturalesa consultiva amb diverses entitats i tots els grups municipals. Això no ha estat possible, seguim pensant que això en algun moment o altre serà necessari i malgrat això ha caigut de la moció, nosaltres seguirem perseverant en aquest tema. Moltes gràcies. Granollers Primàries.